Ainhoa Machí, estàs prop d'un d'aquests punts de control de la Guàrdia Civil a la província de València. Com està anant la cosa? Si decidiu veure que ja és la vostra decisió i el vostre problema, no agafeu el cotxe. Com està anant el control esta vesprada, Ainhoa? Conta'ns. Sí, Ximo, nosaltres estem en un control que està realitzant ara mateix la Guàrdia Civil al quilòmetre 1 de la CV 425 en direcció a Bunyol. Però este és només un dels molts controls que es van a realitzar durant estos dies a les carreteres valencianes. Estem en època de reunions nadalenques amb companys de treball, amics i familiars, en els quals l'ingesta d'alcohol és habitual i, com a conseqüència, la Direcció General de Tràfic intensifica estos controls per a evitar drogues i alcohol al volant. Amb nosaltres tenim a Javier. Javier és el tinent de la Guàrdia Civil de Tràfic. Conta'ns com solen realitzarse estos controls. Bueno, pues ya lo estáis viendo, se paran a los vehículos, se seleccionan primeramente, se paran aquí, se les requiere para hacer la prueba de alcohol y o de drogas y en caso positivo pues se retiran de la circulación y se inmovilizan hasta que alguien que tenga carnet de conducir y dé negativo se pueda llevar el vehículo o el propio conductor baje la tasa a negativa. I tu que estàs així a peu de carretera, la gent sol ser molt imprudent? Bueno, ahora estamos en fiestas de Navidad y pues la gente se olvida un poquito de la conciencia que tiene que tener al volante. Entonces también estamos aquí pues, precisamente para recordarlo. Moltíssimes gràcies, Javier. I aprofitem per a recordar que les sancions en estos casos oscil·len en multes d'entre 500 i 1.000 euros i que podríem arribar a perdre fins a 6 punts del carnet. Nosaltres, des de Som de Casa, també volem fer incís en que si anem a conduir no consumim alcohol perquè es tracta de la segona causa més freqüent als sinistres de trànsit. Així és. Gràcies per